de diputats, i ho dic jo de manera teocrítica, no és que m'agradi, però és com el glamour, ens agrada molt anar de regidors o regidores, de sobte tenim molts regidors els anticapitalistes, de sobte hi ha alguna esquerra fins i tot que pensa que tocarà el cel o que l'assaltarà, després passarà el que passa, però no hem fet allò que és essencial per l'esquerra i per combatre el feixisme, que és feina als nostres barris, procurar una alternativa material per la nostra gent, procurar una alternativa des del punt de vista de totes les seguretats, i seguretat no és únicament una actuació repressiva, seguretat és feina, seguretat són escoles de qualitat, seguretat són serveis públics, i allò ha de ser l'essencialitat del treball que hem de fer les esquerres, i per tant, autocrítica absoluta per tot allò que no hem fet, però que encara, per suposat, estem a temps de fer. Moltes gràcies, Vidal. Entre polítics, veia que us mirava segurament la Fàtima. No sé si després voldràs complementar part, perquè us veia sentint, dic, mira, entre ells s'entenen. Que ràpid, agafen un seient, vull dir, els voten, agafen un seient i ja coneixen els codis i s'entenen entre ells. En fi, no m'allargo, tenim poc temps. Ara, a la meva dreta, el Jordi Borràs, fotoperiodista, segurament és una de les persones que millor coneix el moviment, les organitzacions de l'extrema dreta, del feixisme als Països Catalans. Per tant, vull dir, no ens plantejaven un acte, una xerrada com la d'avui sense la seva presència. No només la coneix a nivell teòric, sinó que l'ha patit i l'ha viscut, vull dir, amenaces nombroses, a part d'aquesta que ara feia referència al Vidal, aquest atac d'aquest policia. Vull dir, jo crec que les amenaces per part de gent de grups d'extrema dreta al Jordi Borràs ja venen de llarg. Per tant, en aquest exercici que feien d'anar-nos apropant geogràficament, després de convidar el Vidal a parlar en l'entorn de l'estat espanyol, no ens quedava més que demanar-li al Jordi que abordés aquest tema ja des de la perspectiva dels Països Catalans, ja que sembla ser que són nosaltres els catalans els culpables d'haver despertat aquest fenomen que diem feixisme. Jo dic, per descomptat, amb tota la ironia i mala llet del món. Moltes gràcies. Primer de tot, gràcies per convidar-me. Hi ha hagut un tema que ha anat flotant per aquí, no? La qüestió terminològica. És una mica complicat. És el mateix el feixisme que l'extrema dreta, que l'ultradreta, que el falangisme, que el nacionalcatolicisme, que el racisme... No, són coses etimològicament diferents i tenen diferències. En general, per entendre'ns, no, diem feixisme i ho acabem ràpid. No? Abans el Rolando deia, no, bé, el feixisme va més enllà. Si aquí hi hagués un doctor en història, segurament et diria que el feixisme va néixer el 23 de març de 1919 a una plaça a Milà, quan es creen els Fascio di Combattimento, i mor quan el senyor Mussolini acaba penjat cap per avall. No? Però és evident que aquesta ideologia ha perviscut en el temps. No? L'any 1946, després de la Segona Guerra Mundial, es funda l'MSI, el Moviment Social Italià, com a hereus directes d'aquest feixisme que no es podia refundar, i el van refundar. No? És a dir, jo prefereixo parlar d'extrema dreta com un moviment més global. De fet, l'extrema dreta és anterior al feixisme. Les primeres organitzacions d'extrema dreta, si hem de buscar-ne a Europa una de primera, la podíem buscar doncs, amb Acció Francesa, no? Sembla que es funda el 1908. A l'altra banda de l'Atlàntic hi ha un equivalent als Estats Units anterior, al segle XIX, que és el Ku Klux Klan. No? És a dir, és el feixisme nord-americà. No? En general estem parlant d'ideologies amb molts punts en comú, amb molts vincles. Per tant, jo crec que començar-nos a preocupar per trobar, és a dir, per fer una discussió etimològica, estem perdent moltes bales i l'enemic és molt gros. Val? I ara que no em surti cap fiscal i m'empuri, perquè no estic fent una metàfora. Bueno, no sé, clar, se'ls ha explicat tot, pobret. Bé, és a dir, per exemple, la ultradreta no és exactament el mateix que l'extrema dreta. La ultradreta, si busquem el diccionari, ens dirà que és aquella ideologia, aquella gent, els ultradretans, que
són d'ideologia d'extrema dreta i que són partidaris de la violència o que com a mínim no descarten la violència per aconseguir els seus fins. Hi ha diferències. Val? El franquisme, els estudiosos, per exemple, l'estudiós més interessant o més important del falangisme a Espanya, que és Joan Maria Tomàs, historiador, dirà que el falangisme no era exactament feixista, no? Era una ideologia d'inspiració feixista. Val? Era el règim franquista un règim feixista? Tampoc, dirà que no, no? Dirà que era un règim feixistitzat, perquè el franquisme hi va haver els falangistes, hi va haver els militars, l'extrema dreta militar, hi va haver el nacionalcatolicisme del carlisme, val? És a dir, són tres branques, no és la Santíssima Trinitat del mal, no? Vull dir, és, i ho vam tenir aquí, doncs hi ha encara per viu. No? Per tant, la discussió etimològica és tan fàcil com és el mateix el trotskisme, els llibertaris, és el mateix la socialdemocràcia, que el marxisme i l'leninisme, no, no és el mateix. Però vaja, això ja seria un altre tema i crec que no seria interessant perdre'ns per aquí. Catalunya, els països catalans, i principalment Catalunya, és la fàbrica i el motor de l'extrema dreta a l'estat espanyol. Des de principi del segle XX, quan, per exemple, un grup de militars assalta la redacció de la revista Cucut, el setmanari Cucut, perquè va fer un acudit que s'enfotia als militars, ara no sé si estem parlant del 1912, no sé si hi ha algun historiador a la sala, 4? 1904. Aquest grup de militars que orbitava al voltant de la Capitania General de Barcelona, això els historiadors ho acostumen a anomenar com el partit militar, no és que tingués un partit, no? Però era un nucli de poder, era un nucli de pressió, que com bé deia en Vidal, no? A través de alt funcionariat, no? Militars, gent de la judicatura, gent de l'agència tributària del moment, no? Feien un nucli de pressió molt concret. Els militars veien amb l'ascens del catalanisme, no? Que precisament té un origen o té un impàs important amb la sala del Cucut, no? Com neix catalanista, com neix anys després, l'any 27, l'estat català, no? Com el catalanisme comença a fluir a principi del segle XX, veuen amb el catalanisme un perill com el perill que havien viscut uns pocs anys abans en Cuba, 1898. No? La pèrdua de Cuba com el gran trauma d'aquests militars, no? La frustració, no? Allò de massa perdre en Cuba. Ells identifiquen ràpidament aquest catalanisme com la nova revolta cubana a dins de l'Espanya peninsular. Recordeu aquell imperi d'on mai no es ponia el sol, que anava de Filipines, a passar per Llatinoamèrica, les colònies africanes, etc. etc. No? Un petit incís d'aquell imperi que doncs, del segle XVI, fa més de 400 anys, que va perdent territoris de forma periòdica. No hi ha científic, no? L'últim va ser el Sàhara no fa pas gaires anys, ho dic perquè no? Quan diuen no, Espanya és indivisible i tal, dius, bueno, no sé, doncs agafa una història i m'ho expliques, no? Bé, aquella extrema dreta va començar a combatre no només el catalanisme, sinó el moviment obrer, les revoltes sindicals, molt, molt directa, fins que va començar a organitzar-se en diferents entitats polítiques o protopolítiques. Fins i tot trobem nuclis d'extrema dreta al voltant d'aficionats del Real Club Deportivo Espanyol de l'època. I d'ara, però ja ve de lluny. Que no se me'n faci cap perico, però això és un exemple. Això acaba desenvolupant, acaba desembocant i acaba confluint amb els partits d'inspiració feixista dels anys 30. Val? Evidentment, després ja sabem què ha passat, no? Ho ha explicat molt bé el Vidal, hi ha una cosa que és interessant apuntar, no? que per què l'estat espanyol ha estat un desert a nivell de partits d'extrema dreta a les institucions fins ara. Hem de tenir en compte una cosa molt important. Aquella extrema dreta que l'estat espanyol va alçar-se amb un cop d'estat a l'any 1936, aquella extrema dreta falangista, de camisa blava, amb la boina de reggaeté,